Gràcies, David. I més coses relacionades amb la circulació. Mirau, un accident entre un camió i una furgoneta a la carretera de Sineu a l'alçada de Costitx, ahir a hora baixa, ha posat sobre la taula la necessitat d'executar la construcció d'una rotonda en aquest punt, ja que es tracta d'una cruïlla molt perillosa per falta de visibilitat. En aquest punt es va produir l'impacte entre una furgoneta que venia de Costitx i un camió que venia d'Inca. Per causes que es desconeixen, la furgoneta va envair la carretera i el camió va bolcar en la maniobra per esquivar-la. El conductor de la furgoneta, un home d'uns 50 anys, va resultar ferit lleu, però l'accident podria haver estat mortal. Avui de matí els operaris de carreteres del Consell de Mallorca en retiraven les restes de l'accident i feien net la calçada. Els usuaris habituals d'aquesta cruïlla afirmen que es tracta d'un punt perillós, ja que la visibilitat és molt escassa. Jo pas per aquí cada dia, és un lloc molt conflictiu, perquè tenim els cotxes tant d'una part com de l'altra, que quan sortim no els veiem, i molt de pit m'he trobat estreta jo la primera. Hombre, que és delicat, o sigui que si no va des dels ulls, o d'aquí de la part esquerra o de la part dreta, no te peguin. Està prevista una rotonda, però així duint dos anys, o tres, ja no sé quan. I en promes és que més en van, però no s'arriba a fer. El projecte per construir una rotonda en aquest lloc fa temps que s'hauria d'haver executat, però s'ha modificat diverses vegades. Avui el batle de Costitx ha rebut la proposta definitiva que està prevista que es comenci a construir enguany. Nosaltres podem entendre qualsevol cosa, però frissant molt, i la volem ja. Perquè el que no volem és tenir accident com és d'ahir, i jo, els meus ciutadans, tinc molt mal d'explicar que un projecte com aquest se retardi durant tant d'anys. La setmana que ve, la consellera de Territori del Consell de Mallorca, Mercedes Garrido, es reunirà amb els veïnats de Costitx per explicar-los el projecte.